fer per anar a la prehistòria? I llavors anem al científic que Stephen Hawking. Però anem a cercar científics. Jo el vaig conèixer una vegada. Com ho vas conèixer? El meu primer era científic i el vam conèixer en una convenció. I doncs anem a visitar-lo. D'acord. Hola, em recordeu? Soc el nen de la convenció. Sí. Hola, benvinguts. Passeu. Necessitam una màquina del té. Quina casualitat, en tenc una. Podem anar a la prehistòria? Sí, però amb una condició, que jo ve. Però aniràs un poc lent. No, m'he fet una cadira propulsada. I l'heu d'esperar? Ja som a la prehistòria. Que bonic! Uau! Un dinosaure! Ràpid, aquell Jacobo! Espera que activi el propulsor. D'acord, sé-ho. Faig el que puc. Ara t'ajut! Ja hem arribat! Estem salvats. Necessito descansar. I haurem de quedar una estona. El volcà ha entrat en erupció! Ràpid, a la màquina del temps. S'ha destruït per la lava. I haurem de quedar a viure aquí. Sí, fora escola! Tenc gana. Anem al supermercat. Aquí no hi ha supermercat. I haurem d'anar a caçar. No, atureu. Jo tenc menjar a la meva cadira. Molt bé, a menjar. Bon profit!